L'agricultura ecològica és un element important per Vallformosa i estem potenciant i fent cursos per formar i ensenyar que l'agricultura ecològica és possible, és factible i és una millora de qualitat important per tot el sector. Realment no canvia massa amb el que és l'agricultura convencional i la gent que està una miqueta espantada a l'hora de intentar introduir l'agricultura ecològica veurà que realment no és difícil. Els tractaments, hi ha cada vegada més productes ecològics per poder solucionar el problema de malalties, els adobats ecològics també estan modernitzant moltíssim, tot el tema de laborejos ja és una pràctica que tenim força assolida i la resta d'inconvenients que hi poden haver-hi, cada vegada hi ha més alternatives per solventar els problemes que van sorgint. Per tant, és un element important a tenir en compte i realment no s'ha de tenir por a enfrontar-se a l'agricultura ecològica. Gran part de la gent hi està entrant aquest any i des del punt de vista tècnic doncs, donarem tot el suport que es tingui que donar perquè aquest trànsit sigui el més fàcil possible. Avui us hem preparat dues sessions, una que parlarà sobre la fertilització a partir del decret que ha publicat el Departament d'Agricultura darrerament i d'altra banda també una altra sessió enfocada a tots els tràmits que són necessaris per tal de poder donar d'alta una explotació en producció ecològica a Catalunya. Darrerament molts viticultors doncs, s'estan donant d'alta, hi ha, com deia Lluís, un cert desconeixement, tot i que aquest volum de viticultors que ara es donen d'alta també és fruit de la feina que s'ha fet durant els últims 10 anys de potenciació de la producció ecològica, que podem dir que va començar quan es va començar doncs, a instaurar tot el sistema de confusió sexual per lluitar contra el cor del règim.